T'han dit que fem comptes governant tu? Segur que sí. Te posam un bon exemple. Som aquí, a l'escola de dalt, a l'antiga graduada que Guillem Ballester seria a l'Ajuntament des de fa més de 100 anys. L'esperit d'aquest espai ha de ser el cultural i educatiu, que també se fa des del món associatiu, però volem que encara vagi a més, a molt més. La graduada ha de ser un punt de trobada, de vida, d'activitat. Millorem aquest espai, està on segurs. I veiem punt d'informació juvenil, una pista d'esquate, una de futbet reformada, un espai per fer-hi tallers, una aula d'assaig, millorarem la climatització, més banys, adaptació de sales funcionals. I tot això ho farem a tu i les teves idees, perquè el poble el fa un poc cada dia i perquè amb tu som més. És que...